I encara en el món de la piscina, parlem ara de natació artística, perquè aquest dilluns al vespre la Casa Reial ha dut a terme un homenatge a la selecció espanyola de natació artística pels seus èxits recents. Un homenatge i una recepció oficial que ha comptat amb la presència de dues nedadores vallesanes, Mireia Hernández, del Club Natació Granollers, i Meritxell Mas, del Club Natació Les Franqueses, han estat rebudes per la Casa Reial en un acte que ha tingut lloc a Madrid. Mas es va penjar la medalla d'or en equip al passat Mundial de Fukuoka, mentre que Hernández es va penjar la medalla de bronze en duet lliure mixta. Totes dues són, a més, campiones d'Europa, uns èxits que han estat reconeguts internacionalment i que aquest dilluns ho van ser també al més alt nivell estatal.